No, 7 anys, perdó. I després, pues, quan vaig arribar a 10 anys, es va parar. Per què? Perquè hi va haver la Guerra Civil. Llavors vaig viure la guerra, la gana, la por. Remei Montpel és un dels 17 testimonis que formen part de Ponts Trencats, el nou llibre de la historiadora de Santa Maria de Palautordera, Montserrat Garriga. Un recull d'històries de persones que han viscut la república, la guerra i la postguerra. Tots 17 són republicans o fills de republicans exiliats a França o a la resta d'Espanya. La palauenca també ha volgut incloure a l'obra testimonis d'immigrants d'Andalusia que van buscar una nova oportunitat a Catalunya. Garriga parla d'un dels seus entrevistats, Jaume Ferrer, un home de 101 anys que, tot i l'edat, ha explicat els seus records amb total lucidesa. He viscut les dues dictadures, la de Primo de Rivera i la de General Franco, i que durant l'època de la Mancomunitat era un nen i anava a les escoles de la Mancomunitat, en una escola Montessori. Clar, és brutal la història d'aquest senyor perquè viu coses molt interessants. La historiadora ha presentat Ponts Trencats en la tercera cita del cicle d'activitats que organitza la Biblioteca Marc de Vilalba per commemorar el 75è aniversari del final de la Guerra Civil i l'inici de l'exili republicà. Un dels entrevistats, que era un nen que vivia...